Hola, bona tarda. Jo soc el Francesc Sedó i estic aquí també, clar, per parlar-vos breument del meu capítol, el capítol número 2, com podeu veure aquí a la diapositiva. Coaching per adolescents. L'atzar ha fet que em toquessin unes ulleres de l'Spiderman, cosa que no sabia, i ara dic, ostres, genial, perquè clar, què és més semblant a un adolescent? Doncs unes ulleres de Spiderman, perquè els adolescents es transformen contínuament. Tan aviat et poden pujar per una paret, com et poden passar per un altre lloc. No? Veig algú que riu, senyal de que o recorden la seva adolescència o viuen la nova adolescència, la dels petits que tenen al seu voltant. I dius, home, amb lo feliç que era jo, amb els meus nens petits, i ara, de cop i volta, s'han transformat. Diu, bueno, què carai és això? Llavors, clar, jo conec una mica el món adolescent perquè he estat profe de secundària, he estat tutor, i això et dona cert bagatge, saps més o menys el que viuen a casa seva i també coneixes el que són les seves famílies. I d'altra banda, he pensat que és interessant aplicar el coaching en aquest àmbit. Per què? Bueno, doncs perquè com molts degueu estar recordant o vivint ara actualment amb la vostra canalla, l'adolescència és una època de canvis grans. No? Deixen la seva infantesa i es transformen en una altra cosa. No? Utilitzo el mot cosa perquè és com un gran contenidor i poden cabre conceptes molt positius i afagaladors i que ens omplen de felicitat, però també hi entren conceptes més negatius, més tristos, més preocupants. I aquí és on entra en joc el coaching, per fer aquest acompanyament. Acompanyament al jove que no sap el que vol, o que té problemes a l'institut, o que vol estudiar però no se n'acaba de sortir, o no està motivat, o no li agrada. I també un acompanyament a les famílies, que no saben com viure aquesta manca de comunicació, aquests canvis sobtats. Diuen, oh, el meu nen o la meva nena, amb lo maco que era i mira ara. No? Bueno, doncs anem a donar-li un altre punt de vista, anem a mirar-ho des d'una altra perspectiva. Clar, jo ara em podria enrotllar molt parlant d'adolescents i parlant de coaching, però estem aquí, si ens centrem una mica, per parlar del llibre. Llavors, us vaig explicar breument. No? El meu és el capítol número 2 i expliquem el cas d'en Nil. En Nil és un noi que vol aprovar l'ESO. I bueno, vaig a fer-vos un petit regal, com que heu vingut aquí a escoltar-nos, doncs bueno, us desvelaré el final del procés. En Nil acaba aprovant l'ESO. Com ho fa? Bueno, per saber-ho, us heu de llegir el capítol. Moltes gràcies.